Cristina Mateu, alcaldessa de Bellreguard, molt bona vesprada. Bona vesprada, Xavi. I moltes gràcies per rebre'ns així en este saló de plenaris, no?, de l'Ajuntament de Bellreguard. No sé si ja ha pres consciència Cristina Mateu del lloc que ocupa. La veritat que sí, Xavi. El dia a dia el fa a creure ja la situació real en la que estic. És de veres que vaig començar i la veritat que no m'ho creia. No m'ho creia, sempre ho pensa. A un li agrada la política, però mai pensa que pot arribar a ser alcaldessa del seu poble. Perquè, Cristina Mateu, com arriba a la política? I jo quan? Jo arribo a la política gràcies als meus pares. Els pares, al final, ens inculquen valors, costums, i una de les coses que m'han inculcat és la política. És de creure en el partit en el que estic, en el Partit Socialista. I la veritat que gràcies a ells sempre he tingut la curiositat. I ahir ha anat formant part de les joventuts socialistes i poquet a poquet pues, ha anat un poquet agarrant carrereta i fins que se m'ha donat l'oportunitat de poder-me presentar com a candidata. Quina edat, Cristina? 32 anys. I en 32 anys jo crec que serà de les alcaldesses més joves de la Safor, no? Sí, jo crec que sí. Sí que és que n'hi ha molt de jove. N'hi ha molt de jove i això és molt bona senyal. És molt bona senyal. Però el que també crida l'atenció de la trajectòria política de Cristina Mateu és que arriba a l'alcaldia sense pràcticament experiència abans en la gestió, és a dir, en la legislatura passada no estava en l'equip de govern ni com a regidora. No, jo penso que l'esperit de ser alcalde és en base a arribar com he arribat jo. Fa molts anys també la gent es presentava per intentar millorar el seu poble, per buscar unes solucions, unes alternatives, i en la millor intenció ens presentem tots. Sí que és de veres que fins ara tots han tingut alguna certa carrera política a nivell de regidor o en oposició fins a aconseguir el càrrec, però sí que és de veres que el meu cas és un poc excepcional a dia d'avui. I li lleva la son i la responsabilitat d'assumir un càrrec sense responsabilitat? La son no me l'ha llevat, la veritat que no, però sí que és de veres que t'apares a pensar en el lloc, en el càrrec que vas a ocupar i la veritat que el presenta un respecte i a part una responsabilitat en la que les teues decisions al final poden tindre unes conseqüències i al final el que pensa és poder prendre la millor decisió pensant en tots i tirar endavant. És això com se ho imaginava? En part sí i en part no. Perquè la veritat que el món de l'administració és un món desconegut per a tots. Però la veritat que sí, a l'hora de fer els projectes i portar-los a terme, la veritat que sí, que és com m'ho pensava. Parlem de coses concretes. Quan Cristina Mateu es presenta com a alcaldessa, o fins i tot abans d'estar ja com a cap de llista, quin projecte tenia en ment de dir si jo algun dia sóc alcaldessa ho faré en Bellreguard? La veritat que els projectes que més ambiciós, diguem, per a quan pensa ser alcaldessa és, per exemple, en el tema social. Tindre un centre de dia, tindre unes condicions en quant a nivell educatiu, poder millorar les condicions de la gent, que la teva gent del teu poble tinga recursos necessaris. La veritat que és un dels objectius que jo m'he marcat com a propòsit. I és factible, aquest projecte? Vull dir, com se pot dur a terme? En quina fase està el projecte? La veritat que tot depèn de les gestions. S'han de fer moltes gestions, s'han de concretar moltes reunions i d'això també comporta el càrrec d'una alcaldessa. Mm. Parlava de qüestions socials. Vostè és psicòloga, no? Sí. I ara, recentment, s'estan fent unes jornades de benestar emocional posant de fons la salut mental de les persones. Què se pot fer des dels ajuntaments per a millorar aquest tema que afortunadament ja està molt present en l'agenda, però que és un problema molt real? La veritat que ens hem vist obligats a fer aquest tipus de xerrades per la necessitat que hi ha. I des de l'Ajuntament el que fem és assessorar-nos, buscar centres, gent especialitzada en saber gestionar aquest tipus d'emocions o d'enfermetats mentals, en el cas de, per exemple, la depressió. I la veritat que intentem
fer com l'Ajuntament que siga una ferramenta i que pugui ajudar als nostres veïns i veïnes. Aprofitant també, com a psicòloga, a la política li fa falta molta psicologia, a la política en general? La psicologia fa falta en tots els àmbits. Fa falta en tots els àmbits, la veritat. Però bé, no estaria de més. També és cert que la política estatal, sí, la que ens arriba a través dels mitjans de comunicació, no és exactament la mateixa que la política local, no? No, no té res a veure. Jo penso que no. La política local és molt més pròxima, molt més familiar. L'entrar a un despatx, un veí del poble, al despatx de l'alcaldia, jo penso que diu molt d'una política local. El tindre el contacte en si, en el seu veí, el que li conte el problema i poder-li donar una solució en algun moment donat, jo penso que no té res a veure, és una proximitat que no s'arriba, penso jo. Per exemple, Cristina Mateu, com se porta amb els partits de l'oposició d'ací de Bellreguard? Jo em porto molt bé, la veritat que em porto molt bé. Sempre n'hi ha que dialogar. I al final fa una oposició, és una oposició més i ja està. Em va cridar l'atenció que ha assumit com a pròpies, a banda de l'alcaldia, les àrees d'urbanisme, d'hisenda, de promoció econòmica, de personal, de policia local. Són moltes tasques, no? Sí, la veritat que són moltes tasques, però són tasques del dia a dia que l'alcalde o l'alcaldessa, en aquest cas, palpa tots els dies. I aleshores són àrees que són benvingudes. Són moltes, però també benvingudes. Quina és la situació econòmica ara mateix que té l'Ajuntament de Bellreguard? La situació econòmica de l'Ajuntament de Bellreguard en aquests moments és de veres que, haureu vist que en els pressupostos anuals que fem, és de veres que partim d'uns pressupostos molt baixos. I aleshores, en funció d'aquests pressupostos, intentem buscar unes solucions o bé siga poder-les encaminar cap a les necessitats que n'hi hagin destinar a aquest pressupost. Però ara mateix, diguem que està sanejat l'Ajuntament i amb opcions de poder tirar endavant projectes. Sí, això sí. Fa relativament poc ha entrat en funcionament la carretera del poble a la platja, que era un projecte molt, molt important. A nivell d'infraestructures, un projecte que també ara mateix està pendent de realitzar-se és el de la carretera des de Bellreguard fins a Almoines. En quin punt està aquest projecte i quan començaran les obres? Estem en un punt que en breu anem a poder començar les obres, una carretera desitjada en la que va millorar el trànsit als vehicles que van ús de diari d'aquesta carretera. Sí, perquè el projecte en si en què va consistir? En ampliar-lo, en millorar algunes zones en concret? El projecte va millorar les zones en concret perquè, com sabeu, té una trajectòria un poc dificultosa. Aleshores, s'intentaria millorar el que és la zona de pas en quant a trajecte. M'agrada que hagi dit en breu, sí, perquè en altres entrevistes havia posat dates que no s'han complit. És una lliçó ja que ha après de la política. Sí, perquè és com tot. Les obres a vegades sorgeixen imprevistos i com és una obra de casa, igual passa en les obres de carrer, bé sigui a Diputació, bé sigui a de l'Estat. Aleshores, dic en breu, per curar-me en salut. Però en principi no ha de tardar massa, no? No tardarà. O sigui que com a alcaldessa Cristina Mateu ho veurem. Ho veurem. Recordem que Cristina Mateu estarà d'alcaldessa fins a quan, segons el pacte amb Compromís? En queden 2 anys. He fet ja el mig, en queden 2 anys i després passarà el meu company, Àlex. El que serà més difícil és que Cristina Mateu pugui inaugurar una solució per a la Nacional 332, per a veure què fem amb els embussos diaris del trànsit que té la Nacional 332. Quina solució se li pot donar a aquest problema que patís en Bellreguard, Palmera, Alqueria? Espero poder estar en l'alcaldia per a aquest moment. Sí que és de veres que fins a aquest moment es va fer un acord plenari on es feia la sessió de la carretera supeditada a un projecte d'obra i fins a dia d'avui, en la que suposa una rotonda, en la que a nosaltres ens ajuda a descongestionar el tràfic que estem patint a diari i la veritat que fins ara no tenim més informació, estem en contacte amb ells
moltes vegades mitjançant via telefònica, de manera que quan antes puga començar-se aquest projecte, que per al poble de Bellreguard pot ser molt, molt important i molt necessari. Quan diuen ells, a qui referís? Ministeri, Conselleria, Diputació? Ens referís al Ministeri. No depèn de nosaltres, però sí que és de veres que com a funció d'alcaldessa el meu interès pel meu poble és que puga començar-se i rebre notícies quan més pront possible. Però així el tema també és adoptar una decisió. Què és del que li agradaria a Cristina Mateu que es fera, en aquest cas concret? Una nova via, desviar a... no sé, quina solució proposa? M'agradaria que es fera una solució en la que a banda d'implantar-se una rotonda, també se'ns poguera ajudar a nivell voltant. Sí, però abans de fer la rotonda, evidentment, el trànsit s'ha de desviar per algun lloc. Sí. De totes formes, tot això suposa que vindrà en el projecte que ens proporcionen, en aquest cas, el Ministeri. Hi ha altres projectes que sempre sufraguen a través del Pla d'Inversions de la Diputació de València. No sé fins a quin punt ara mateix tenen coneixement de la partida que disposen i com van a destinar aquests diners. La veritat que és una notícia molt recent que hem rebut, una quantia econòmica. O sigui que és de veres que sempre hi ha molts projectes en el poble per poder fer, millorant tant la platja tant com el poble. I el que passa és que estem a l'espera de veure aquestes quantitats quan van a vindre per poder-les saber quan podem amortitzar i quins projectes que tenim més necessaris o menys en poder-los fer en un temps o en l'altre. Si arriben o no arriben aquests diners, però quins projectes li agradaria a Cristina Mateu fer com a gestora, en aquest cas, de l'Ajuntament de Bellreguard? Tenim molts projectes. A nivell d'urbanisme, per exemple, que és l'àrea que porto jo, el tema de carretera. El tema de carretera ens preocupa. El tema de millorar zones de la platja, millorar zones del poble, que també sempre hi ha cosetes que es poden fer. També a nivell d'esports, instal·lacions esportives que sempre cal una milloria. A nivell de la regidoria de l'aigua, també. Aleshores, sempre hi ha projectes en els que podem fer ús de les inversions. Sí, però per concretar, per exemple, digue'm el primer que li vinga a la memòria, que no vol dir que sigui el més important. Que vaig a ser. Mira, per exemple, el tema de... hem tingut una problemàtica també en un passeig, intentar en el passeig de la platja adequar-lo. El tema de l'entrada de la platja també és important. Així en el poble també el tema de les canonades de l'aigua sempre n'hi ha que anar fent inversions. Després també podem a l'àrea de les zones esportives en quant a adequar millor zones de gimnàs per a que la gent del poble pugui disfrutar de les instal·lacions esportives. Sempre n'hi ha cosetes que fer. En els 6-7 mesos que porta com a alcaldessa, han hagut més dies bons que roïns? No, al final és el dia a dia. No n'hi ha dies ni bons ni roïns. El dia que n'hi ha és el dia que és, ve un problema, es posa solució i continuar el següent dia. Per exemple, el pitjor moment que recorda com a alcaldessa? El pitjor moment fins ara no l'he tingut, Xavi, espero no tindre. Que no en diguin males notícies. Però, per sort, la veritat que estic disfrutant molt d'aquesta etapa, estic aprenent moltíssim. I la veritat que, i jo ho dic, és una experiència que crec que vaig emportar-me per a la meva vida, que és una cosa que no m'ho haurà pensat mai. I la veritat que el dia a dia venen els problemes, però són problemes normals. Fins ara no van donar ningú sustet. I la veritat que són problemes normals del dia a dia que n'hi ha que anar lluitant. Quan va pel carrer, imagina que ara la relació amb el veïnat serà diferent. Està la seva gent de sempre, però què sensacions emporta o què li crida l'atenció? A mi m'agrada molt el tractar amb les persones, m'agrada molt. I la veritat que estic coneguent a gent del poble que, si no haurà sigut per ser alcaldessa, no haurà parlat amb elles. I la veritat que m'emporta, la veritat, són molt amables. Sempre que em veuen pel carrer, la veritat que així m'ho transmeteixen. I la veritat que
vaig a conèixer molta gent que fins ara no havia conegut, però el poble de Bellreguard va creixent i cada vegada hi ha gent nova. Però també, a banda de relacions personals, pues, imagine que estos veïns, veïnes, quan se li arrimen, espera contar-li algun problema. Sí. Tinc aquest problema amb este envelló davant de ma casa, i el problema és que si aquest envelló no se soluciona, pues, sí. Serà un problema, no? Sí, jo també ho faria, jo també ho faria, perquè tindre l'oportunitat de tindre a mà, a prop, a un alcalde o una alcaldessa, i al final, quan t'ho conten, és perquè tenen un problema i tenen una necessitat. Mm. I la veritat que és que no ho agarre com a mal, tot al contrari. És perquè ho necessiten i ahí és on està la figura de l'alcaldessa per a poder intentar solventar. Parlava abans de la platja. Què fem amb el tema de l'arena de la platja? El tema de l'arena de la platja, la veritat que és que portem reivindicant que les mesures que s'estan prenent fins al moment no són les que haurien de ser, no per res, sinó perquè no són les oportunes ni per a curt termini ni per a llarg termini. L'aportació de l'arena no és una solució que pensem nosaltres que ha de ser, sinó la solució que pense jo que devem... no sols la platja de Bellreguard, sinó totes les platges del voltant que estem patint el problema, és que necessitem un projecte per a futur, un projecte on se'ns garanteix una estabilitat i no el tindre que estar patint en cada oleatge a veure què passarà en la platja. Però què és un projecte per a futur, per exemple? Un projecte per a futur seria un projecte que no es considerarà sols l'aportació d'arena, sinó que se'ns dotarà d'algun tipus d'infraestructura en la que les platges es vegueren un poc reconfortades, no un poc desprotegides. Sí, però vull dir, ara mateix la situació que tenim en el que és la costa de la Safor està clara, no? Estan la desembocadura del riu, estan les escolleres que ja existeixen. Hi ha algun cas ja concret de dir alguna actuació que directament pensa que s'hauria de fer per a evitar precisament anar reposant l'arena cada cert temporal? N'hi ha diversos projectes, n'hi ha diverses idees que estan plantejades. Fins ara estem esperant a que ells ens donin una solució. És fins on el puc dir, però sí que n'hi ha projectes de braç artificials, de bancs d'arena, etc. Mm-hmm. Però que fins ara la solució que ens ha donat és l'aportació d'arena. La platja de Bellreguard és una de les més afectades, diguem, per aquesta regressió que s'està produint i cada vegada hi ha menys arena. S'està afectant molt al turisme de la platja? No, però sí que és de veres que això també es perjudica. El tindre una extensió d'arena on la gent puga vindre a disfrutar i tindre, perquè al final és la realitat, tenim moments en què si ve un temporal estem patint. Mm-hmm. Aleshores, el tindre aquesta extensió d'arena, clar que ens ajuda a tindre encara molt més visitants durant l'estiu. Un altre assumpte que ha sigut relativa actualitat en els últims mesos, ací a Bellreguard i també en moltes altres localitats, és el pla edificant, i en aquest cas Bellreguard està pendent d'execució el pla edificant del Col·legi Gregori Mayans. Quines novetats hi ha al respecte? Mira, la veritat que el pla edificant és un projecte molt ambiciós, la veritat, i com a alcaldessa que pogués tindre l'oportunitat de tindre un pla així és una satisfacció. A dia d'avui ens trobem seguint les pautes que es marca la conselleria i ens trobem en la licitació de la redacció del projecte. Sí que és de veres que l'escola de Bellreguard, jo he anat a aquesta escola, i la veritat que totes les millores que puguem vindre i que puguem aprofitar són benvingudes, i més que els xiquets que continuen i que vinguen, els xiquets i les xiquetes tinguin l'oportunitat de millorar aquestes condicions en instal·lacions, ampliació del centre, i que puguem disfrutar-les. Però ara mateix el projecte en si, en quina situació està? Vull dir, quines notícies han rebut des de la conselleria i quan se podran executar aquestes obres? Per ara no tenim més informació. Per ara estem en aquest procés, que és la redacció del projecte, que
n'hi ha un termini per a que es presenten les empreses. Una vegada es presenten aquestes empreses, continuarem el segon pas, que ja seria la licitació de les obres. I ja per últim, Cristina Mateu ha hagut de renunciar a moltes coses per ser alcaldessa. La veritat que he renunciat un poquet. A què, per exemple? He renunciat un poquet perquè sense voler, Xavi té responsabilitats i té reunions. Però això no significa que tinga temps per a disfrutar dels meus, la veritat. Intente compaginar-ho de la millor forma possible. Pense que com tots els alcaldes i les alcaldesses que n'hi ha. Però la veritat que sí que he hagut de renunciar a algunes cosetes, però que la veritat que tampoc suposen una... no suposen tampoc una pèrdua de temps, sinó que tot al contrari, aquest temps al final és gratificant perquè estàs fent altres gestions per al teu poble. El que no va renunciar Cristina Mateu és a participar de la festa gran d'ací de Berreguard, que són els moros i cristians. Ah, no. La veritat que no. La veritat que no. I sempre intento sempre involucrar-me en el meu poble. És el que ha fet hasta ara i és el que vull continuar fent com a alcaldessa. Cristina Mateu, moltes gràcies i molta sort. Gràcies, Xavi.